Bé, molt bona nit a totes i tots. Senyor alcalde, Corporació Municipal, senyores i senyors, moltes gràcies per haver vingut. L'acte que organitza la taula de memòria d'Alcàsser va començar. Volem agrair a l'Ajuntament que ens ha cedit el local, també la col·laboració de David, el coordinador del centre, i a totes les persones que d'una manera o altra heu participat o aneu a participar en l'acte. Per començar, voldríem demanar un parell de coses. Primera, com que va gravar-se l'acte, si heu d'eixir, intenteu eixir per els costats, per no eixir després d'en primer pla. I segona, per favor, us demanaríem un minut de silenci per totes les víctimes, en record de totes les víctimes del cop d'estat. Us posem de drets? Moltes gràcies. Moltes gràcies i esperem que mai més torni a passar. L'acte va consistir en el següent. Anem a combinar alguna lectura, alguna ponència amb cançons, interpretacions que anem a escoltar de Marta i Josep. Per presentar-vos una miqueta a les dues persones que es van amenitzar la nit, Marta Estalvera té un extens currículum, extensíssim, però anem a llegir només el que ha fet des de l'última vegada que va estar així fins avui. Ha estat solista del compact disc La música del grup dels joves a l'Orquestra Filharmònica de la Universitat de València, premiada a les residències de creació de l'Ajuntament de València per desenvolupar el seu projecte multidisciplinar Viva Llama, el 2022, i Heroides, el 2023. També s'ha graduat en traducció i interpretació per la UGI i màster en investigació literària i teatral de la UNED. I ara s'ha format en interpretació actoral i dramatúrgia i actualment compagina la seva carrera com a solista amb la d'actriu i de músic en diferents espectacles, com ara Vive Molière, de AI Teatro, amb la gira nacional que estan fent del 22 al 24. D'altra banda, tenim a Josep López Torres, de sobreconegut. Comença els seus estudis musicals als 6 anys a la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser. Posteriorment continua els estudis al Conservatori Professional de Música José Manuel Izquierdo de Catarroja i actualment és alumne del Conservatori Superior de Música Salvador Seguí de Castelló en l'especialitat d'interpretació de piano i participa activament als concerts de les bandes de música de les societats musicals del Centre Instructiu l'Harmònica de Bunyol, els Litros, amb l'honor de participar en el prestigiosíssim Mano a Mano i també participar en la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen, mentre homes i dones estan treballant als petits tallers, a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no he resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç
Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent sense místics ni grans capitans que viuen i moren en l'anonimat, que en frases solemnes no han cregut mai. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que rompre la gent, que ara vol ser lliure i estimar la vida, que exigeix les coses que li han negat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc d'un silenci que no ha resignat, jo vinc d'un silenci que rompre, jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. És un plaer escoltar-vos, Marta i Josep. Bé, a continuació, imagine que us hauran donat un full gran. No anem a llegir-lo tot, simplement anem a donar unes indicacions per saber en què consisteix aquest full. Després vosaltres el teniu per allò que considereu. N'hi ha una primera part, no sé com el teniu doblat, que hi ha 50 homes d'Alcàsser desapareguts a causa de la guerra. És el primer quadrant que n'hi ha després d'un xicotet de 5 renglons. Diu Alcàsser, costuma del cop d'estat. El següent són 50 homes d'Alcàsser desapareguts a causa de la guerra. Més avall teniu un altre quadre que està en negreta, són 9 persones que estan en el cementeri d'Alcàsser. A continuació hi ha un altre quadre, també en negreta, que diu morts per obús, 9 persones mortes per obús en el carrer Santana a les 12 hores del 10 del 9 del 38. Si peguem la volta al full, tenim dalt del tot un altre quadrant, que hi ha 14 persones que en temps de pau van ser mortes a Paterna i al monestir del Puig. En temps de pau. Després un altre quadrant de 7 persones que en temps de pau són víctimes i represaliades de familiars que viuen en Alcàsser. Després tenim un altre quadrant, més xicotet, en temps de pau, dones d'Alcàsser represaliades, 4. Després una altra llista molt llarga, malauradament, de 55 persones que en temps de pau van ser represaliats. I per últim, baix del tot, 10 persones que en temps de pau van rebre càstigs i penes per desafectes al nou règim. Van estar en camps o en batallons disciplinaris. Com veieu, la llista per a un poble com Alcàsser és enorme. I això és el que intentem avui, com dia mai oblidats, en record de les víctimes del cop d'estat, dels desapareguts i dels represaliats. Per això es fa aquest acte. A continuació, com us he dit que anàvem a anar combinant una cosa amb l'altra, anava a llegir una poesia Rosa Cellers, però està malalta, no pot vindre, i la va llegir en el seu nom la nostra companya Almudena. El poema és de Rosa Cellers, poetessa local. El va escriure en memòria a Natia Vella i nosaltres el farem extensible a les 4 dones represaliades d'ací d'Alcàsser: Ángela San Martín Martínez, Eleonor Pons Gil, Remedios Yacer Bensac y la propia Natividad de Villasimo. El poema se titula Compañera. Han pasado los años, desde aquí, desde que no estás, y tu recuerdo presente siempre estará en mí. Compañera de sueños por un mundo mejor. Cuando estuve contigo, tu consejo fue el mejor. Tu fuerza de luchadora y tu gran integridad alentó mis convicciones de luchar por la igualdad. Compañera valiente, coherente, en tiempos de humillaciones, sin miedo a las represiones y a la soledad de las prisiones.
Defendiste tus ideales con gran fuerza y tesón, la fuerza y coherencia que solo da la razón. 30 de agosto era, cuando te fuiste de aquí. Puse una rosa en tus manos y me despedí de ti. Moltes gràcies a Rosa per haver escrit el poema i a Almudena per haver-lo llegit, una gran poetesa també d'Alcàsser. A continuació anem a tornar a escoltar a Marta i a Josep, que van interpretar a l'Alba. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, sé que estrellas son esas que hieren como amenazas, ni sé que sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba, al alba, al alba. Los hijos que no tuvimos se esconden en las cloacas, comen las últimas flores, parece que adivinaran que el día que se avecina viene con hambre atrasada. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba, al alba, al alba, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, esta silenciosa danza. Maldito baile de muertos, pólvora de la mañana. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba, al alba, al alba, al Un plaer escoltar una xicoteta conferència, un tast, perquè en sap molt, sobre la repressió que han patit les dones en el seu dia a dia, repressió civil i no militar, ací al Alcàsser després de la guerra. I anem a escoltar a Toni Simó. Toni? Bueno, bona nit a tots, gràcies per la vostra assistència. Estic molt satisfet, ha enviat molta gent forastera. De fet, jo havia pensat en fer una altra referència històrica de la República que passés en la comarca central d'Alcàsser en l'any 32. Per què? Perquè aquesta conferència ja l'ha fet una volta, una vegada o dos, i passa que Manolín no para de vine, i al final ja me repetís. Jo estic ja
Tots els anys faig alguna conferència així en Alcàsser i jo ja diré, escolta, que ja està massa cremat el tema en Alcàsser. Però bueno, bé, per tant, com jo sabia que venia molta gent forastera, dic, ui, el que vaig a fer és a repetir la que ha fet alguna volta així en Alcàsser. Per què? Perquè del tema que vaig a parlar pensé que vos va impactar a tots els que heu vingut de fora del poble i he cregut més convenient aquesta. Vaig a parlar d'aquelles dones que no varen ser juzgades en tribunals militars després d'acabar-se la guerra, en la dictadura, sinó que sofriren la repressió o opressió social en la vida civil a l'acabar la guerra. Per ser republicanes, per ser familiars de republicans, tindre l'home en la presó. Vaig a fer aquesta anàlisi d'aquelles dones. Us tinc que dir que dins de... Això ho vaig fer fa 20 anys. Vaig a parlar d'oralitat. Tota la investigació que vos vaig a comentar, o quasi tota, és la investigació oral que vaig fer. Vaig entrevistar a 117 persones d'Alcàsser, majors de 80 anys, fa 20 anys, me s'han mort tots, menys un xiquet o dos que me queda per ahí, però és curiós. Estos van viure els fets, i clar, parlar en ells és algo que impactava, us ho dic, perquè jo ho vaig viure, una tensió tremenda, un afecte, un sentiment, uns plors, etc. I tot això a mi me va deixar una marca, no? Doncs bé, el tema l'ha dividit en 5 parts, 5 dates concretes sobre, o com ho diria jo, dins de la societat ho ha fet en 5 apartats. El primer apartat és només acabar-se la guerra, als 2 o 3 dies la Guàrdia Civil convoca per mig de l'alguacil o ells mateixos que anaren a la caserna de la Guàrdia Civil a tots aquells republicans que s'havien destacat. La relació era tremenda. Estos anaren a la caserna de la Guàrdia Civil, es feren ja la primera interrogant, algú li pegaren ja alguna galtà, l'amedrentaren, perquè he pogut comprovar la signatura que té quan ell signa, com la que tenia anterior, ha sigut un treball també, en aquest cas, de lletra, i estos homes desapareixen. D'ací passen a Torrent, a la Torre Mora, que és on estava el juzgat de primera instància, en aquella època, en la plaça del mercat de Torrent, i se'n van i no tornen. El primer esglai d'aquestes dones que veuen o el fill o el marit desapareixen. Este és el primer trauma. El segon trauma, és que m'han dit 10 minuts, un quart, 20 minuts, el que vulguis, i vas a retallar. Total, el segon. Pocs dies després d'aquest primer trauma, va l'alguacil, per ordre del senyor alcalde, a 7 o 8 dones que s'havien destacat, que aneu a la barberia de fulano de tal, que allí teniu, vos esperen. Elles ja se suposaven de què anava. Però tingueren que anar, perquè clar, ja havien desaparegut els seus marits i tot, estan molt amedrentades. Se'n van a la barberia i allà estava Salvador. Salvador, el pas d'Alcàsser era Salvador. Bueno, no, he decidit no dir noms per respecte familiars i tot, perquè vaig a parlar d'algo molt cru després. Allí està Salvador, el barber, i diu, què vol Salvador? Diu, pues mira, que per ordre de l'alcalde que vos talli el monyo al rape. En Alcàsser dien el rape, és al zero, no? Però així diem el rape. I aquestes dones, clar, me diuen, no, perquè és l'ordre de l'alcalde. Per tant, senteu-se en aquest asiento i una rere de l'altra. I la major, que era la tia Maria, de la CNT, era la més major, molt valenta, diu, mira, Miguel, si tu mos toques un pèl del monyo, els sous te'ls arrenquem. Miguel o Salvador, crec que era Salvador diu, què? I les altres dones li fan costat, agarren força, i Salvador, el que s'acoquina ara és el barber, i diu, bueno, pues jo el que vull, jo no, i se deixen sense res. Als 2 dies, o l'endemà ja es criden, per mig de la Guàrdia Civil, ja no era l'alcalde,
i les porten a un magasin i ahí sí que es tallen el moño al rap. I a la tia Maria, dic Maria però no era Maria, per canviar el nom, era la tia Carmen, senetista. Diu, i quan li talla el moño a totes, ha de dir, tu espera't ahí. I l'agarren entre dos, la senten i tenien allí una botella, una ampolla d'un litre i li fan beure oli de ricí 1 litre. Esta dona està aquí 15 dies, un mes, en l'estómago tremendament malalt. Així que era el segon trauma. I encara es diuen, i d'ací 2 o 3 dies passarà alguna cosa que teniu que anar a netejar les cases dels caiguts. Allí us esperarà l'ama de casa i a la iglesia si és precís. I teniu que gratuïtament, per la llei que vindrien després de responsabilitats polítiques, tenien que compensar el sofriment que havien fet durant la guerra a aquells caiguts que també van ser assassinats, etc. O sigui que, segon trauma. Tercer, el tema laboral, el tema econòmic, el tema social. Són dones, i algunes d'elles, la majoria casades, que tenien 3, 4, 5, 6 fills. En aquella època els matrimonis tenien més fills que ara en 1 o 2 se conformem. Però en aquella època existia més descendència, era una altra cultura, no? I que es queden sense marit, sense el sol. Està a la càrcel. I damunt d'elles es diuen, mireu, vosaltres, elles anaven a treballar tant en la taronja en l'hivern, com ara que estem en abril-maig del 39, venien les collites baixes de l'estiu, com per exemple Queregui, Fesols, Cigrons, etc. I diuen, i ara els patronos no els van ells anaren buscant feina, clar, estan desesperats econòmicament, i es diu, els patronos que estaven tots els anys anant, ha vingut la falange local i ens ha dit que si vos contratem ens van a fer la vida impossible al negoci. Per tant, vosaltres ja no podeu treballar en aquesta empresa, en l'altra i en l'altra. Clar, aquestes dones s'encontren desesperades. Com peguem, si tenim 3 fills, la imaginació per la supervivència va a tot per tot l'alt. Comencen l'estraperlo, com tots sabeu, el bescanvi, el canvi de productes, ja no sabien, perquè deixen a una filla en la cunyà, perquè no estava tan represaliada, a l'altra filla en la germana, i van repartint, d'alguna forma, perquè és que no podien menjar. I en l'estraperlo me conten coses molt curioses. Resulta que a Massanassa hi havia un molí de farina i molt limitat, i aquell demanava oros i moros. I aleshores el que feien era anar a Silla, que estava el trenet que venia de València a Silla, el tramvia, perdoneu, i en el tramvia anaven també a València. En València és curiós que estem els anys de la fam i les dones d'Alcàsser me contaven, i els homes que me transmitien, dient, però si anem a València i és que teníem alguna de diners per comprar sabates o roba, el dependent o el propietari del negoci ens diuen, nosaltres no volem diners, porteu-nos quereguilles, porteu-nos taronges, anem a fer el bescanvi, perquè nosaltres així no sabem, així en València en els anys de la fam no havia aliments, estava tot molt racionat, o sigui que preferien, gràcies que Alcàsser tenia l'agricultura, fer el bescanvi este. Però què passava? Que com si anara a Massanassa per farina i es portava tota classe de productes d'Alcàsser, com per exemple botifarrons i llonganisses que ja eren totes carnisseres, com per exemple, jo què sé, què us podria dir, pollets, hi havia lloquetes, me contava una d'elles, molt curiós, diu, ma mare tenia una lloqueta en pollets i d'ahir anava venent pollets, però què passava? I treia alguna cosa. Però a la volta d'un any
com tenia tant d'èxit, ja tenia 7 o 8 lloquetes, teníem un corral xocotet. Vos conta, és que vos tinc que dir que tot el que estic contant-vos és història oral, res de documental. I aquesta història oral podrà tenir algunes divergències, perquè sempre la oralitat d'un a l'altre se pot, però he pogut constatar, no per una, per 2 versions moltes vegades, i estic contant-vos la història oral d'Alcàsser. És difícil, pocs pobles, no vull ficar-me medalles de res, pocs pobles poden aconseguir una oralitat com he aconseguit a nivell de la societat d'Alcàsser extensiva i intensiva. És curiós. Per tant, en pollets també se valien i venien ja joquetes i de tot. Era molt curiós. Però clar, així i tot no tenien massa opcions. La veritat és que era una societat molt tancada. Damunt senyalais, damunt... I què feien? Doncs me contaven, diu, així hi havia algunes dones que tenien 4 o 5 fills i no podien tirar avant. I el que feien era... Me'n vaig una temporada al Fafar, a la Ceba, i parlàvem a nivell comarcal, que vengut de fora, una caseta i tal, i allí estaré 2 mesos, que deu ser este xiquet. Doncs no anaven a la Ceba, al Fafar, anaven al barri Chino de València. No, per favor, perquè sí, això t'ho conten de cara a cara, és molt fort, perquè està recibint-ho, us ho dic. Resulta que en Alcàsser hi havia una dona, us dic l'apodo, amb el nom, era la tia Gília, que tenia una casa de prostitució. I les arreplegava. I elles que no eren professionals, evidentment, eren inèdites en el tema, les cuidava i les protegia. Esta dona, ja major, quan deixà d'exercir en l'antro de prostitució que tenia en el barri Chino, mos dia, ai, si sabéreu les dones d'Alcàsser que jo he tingut que protegir i donar-los faena. No sabeu la necessitat. O sigui, que tenia una versió per una banda i de la mateixa dona que es donava cobijo i diners per l'altra. I aquesta dona també era la tia Gília Pas d'Alcàsser, si voleu que us digui noms, perquè us podia dir noms, cognoms i malnoms de totes, us ho podia dir perquè ho contrastareu, però no vaig a fer-ho per respecte a d'elles i per respecte també a Alcàsser. Total, que així l'anaven tirant aquestes pobres dones. I damunt els homes es demanaven també que a veure si em dones alimentació perquè així en la càrcel ens donen mal menjar. A part de portar-los a llevar-los la roba en una cistella i tal, a veure si es portava damunt. És que ja us dic un cas que m'he passat per la cera, estic rebobinant, és que no estic llegint, estic memoritzant-ho tot. Resulta que una dona em diu, m'han dit que estàs fent un llibre sobre la guerra civil. I jo dic, sí, estic fent un llibre sobre els afusilats d'Alcàsser, d'una banda i d'altra, fent una biografia de forma més imparcial com a historiador i tal, i salta i em diu, una dona que ja tenia prou de 80 anys. Així hi ha una neta, que ella ho sap de sobre, i diu, dels homes i de les dones? Jo no estava fent res de les dones, és curiós. I diu, i de les dones? I me diu, pues no estic fent, i dic jo. I diu, tu que saps les dones d'Alcàsser el que han sofrit, elles més que ells. Si saberes el que han patit, s'han guanyat el cel. I això m'ho diu una dona pel carrer, per la vorera, i també t'impressiona de les dones, però si estaven... I tinc que rebobinar el treball que estava fent i recuperar-lo de les dones. I d'ahir ve el tema de les dones d'ací. I aquest era el tema també molt cruel d'aquestes dones que no sabien com eixir en fills i sense donar-los feina. Aquest era el tercer punt. Anem al quart punt. El sexe. El sexe jo tampoc l'havia treballat, i més en les dones, també, és que jo me sabia mal, també, perquè com me fiqué jo en el tema del sofriment de la dona en el sexe. Doncs
El sexe, a veure si per on arranqueu. Perquè este tema és que a mi me crea molta tensió també, que curiós. Vaig allà. Està l'home en la càrcel i el fiscal i l'auditor el condenen a mort. Persona del càrcer, dona del càrcer. I clar, li diu l'home, diu, vés, busca avals perquè si no a mi me van a fusilar. I aquesta dona, clar, pensem el que li diria, com si vaig a buscar avals té que ser gent del règim. Gent del règim, qui va donar-te avals? Clar, i pensem que aquí home diria, pues mira, me van a fusilar, fes el que siga, no? I aquesta dona ve perquè al cas ja me direu. Si són aquells que l'havien denunciat i el tribunal el condena a mort precisament per els informes d'aquells. I clar, el primer que hi ha, així teníem solament no dos alcaldes, tinguérem dos alcaldes al principi, els dos falderos, 100%, ja sabeu el que vol dir això, sinó que també estaven xutxes, estaven en la corporació, hi havia tots els cridalfes, i diu, mira, si vols que fem un aval i salvem el teu home, intentarem per tot l'alt, mos tens que donar el que tu saps. Aquesta dona és condescendent i tenia 4 o 5 fills. Me diuen que eren xocotets tots. Me dia uno a nivell de poble, en la forma vulgar, en un cabàs que havien els 5. Mira si eren xocotets aquesta dona. I damunt tenia una casa que hi havia així d'un sorteig durant la República, que la República feien sortejos i la requisen, volen requisar-li-la. I total, aquesta dona descendeix i al final el marit el fusila. És més, la vergonya encara, la vergonya brutal era que damunt, quan sabien que aquesta dona era condescendent, de nit anava una colla de gent de 20-30 anys a cantar-li i a burlar-se a la porta. Me contava la seva cunyada. Este era un tema, però és que és contínuament. Això és que, per exemple, altres 2 dones també anaren i elles, quan sabien de què anava, que anaven a demanar-los el sexe, anem 2 juntes i veuràs com no s'atreveix a veure contra les 2. Van les 2 i eixiren escandalitzades, atremolitzades, eixiren avergonyides, eixiren d'allí perquè intentaven les 2. I els homes estaven 6 anys, doncs estarien 3 o 4 anys a la càrcel. Un altre cas, un dels més forts, és curiós, i no sé si acabaré així, perquè vaig a contar 2 casos d'aquest tema. Uno resulta que és de Silla. Està fent la milicià. Ell era ajudant o acompanyant del comissari de guerra. El comissari de guerra de companyia era el que buscava la puritat ideològica dins de la companyia o del regiment, perquè hi havia molta gent derrotista en plena guerra, hi havia molta gent que intentava socavar la moral i feia publicitat per el franquisme, etc. I els comissaris eren els que denunciaven i podien empresonar o inclusiu. Què va ocorrir? Que este era acompanyant o ajudant del comissari o de Silla i són afusilats 2 milicians de Silla en el front de guerra en la República, en el front de guerra republicà. S'acaba la guerra i n'hi ha una gran denúncia per diversos. Una d'ells diu, eixe va ser el culpable de que els 2 silleros estos foren afusilats en el front de guerra, perquè ell era comissari de guerra, no era el comissari. Total, tot això sí que és literal per la documentació que tinc del juí sumaríssim, que diferent, d'expedient sumarial. I jo no sé què passa. La veritat és que sí, no he constatat què passa. Sí que després ve ell i la dona al càcer,
s'estableixen així perquè en Silla es farem la vida impossible quan aquell baixés de la casa. Per què? Perquè hi havia una altra carta del mateix que havia denunciat que era comissari de guerra i que per culpa d'ell afusilaren a 2 del poble, i resulta que al mes hi una altra carta. Tot això ho tinc en l'expedient sumarial que vaig aconseguir. Jo vaig aconseguir els expedients sumarials en Capitania General. Ara estan, ja ho sabeu que estan tots en Madrid, però jo vaig ser pioner en entrar així a nivell de la província de València o del País Valencià. En Capitania General vaig aconseguir 40 expedients sumarials del meu poble. No us conté com, si ho vol després ho conté. Però no, era molt difícil. Devia entrar Marc Baldó i un altre professor, perquè era, no recordo aquí, per a fer un expedient, per a fer la memòria del doctor Peset Aleixandre. Però era molt difícil perquè necessitaven permisos dels familiars, etc. I allà hi havia un capità i una brigada i no hi havia manera de donar a ningú. Jo ho vaig aconseguir, no vull donar-me-la de res, després si voleu us ho conto a nivell particular, perquè si no s'ho faré massa llarg. Total, que jo aconseguís i allà em trobo i dic, doncs este desit el tinc que aconseguir. Per què? Perquè vivien en el cas. Total, que vaig trobar una segona carta al mes i mig del mateix que havien denunciat a foc i flama, que eren culpables, els assassinos reals i tal. Diu, aquest home no era culpable, m'he equivocat, perdoneu, me vaig confundir, són d'un matrimoni estupendo, tal i tal. I el canvi radical, què havia passat? Clar, jo parlo amb la família i no s'atreveixen a dir-me. És veritat que sí que tenia una dona bon templar, alta, molt ben pareguda. Què va passar? Per què en un mes me canvia un denunciant de dir blanc, de dir negre a dir blanc? I jo dic, bueno, i vingueren al Càcer, he viscut tota la vida al Càcer, per això m'interessi per ells. I l'última, del tema del sexe. Una dona que va veure el seu marit a la presó. I el presó, com us ha contat, diu, una va, agarrat anèmia, i tinc pulmonia, així n'hi ha una dispensari sanitari dins de la presó que no fa res. Jo vull anar a l'hospital, si no jo me vull quasi dins. I no me permetixen, i diu, vés-te'n al poble, com siga, aconseguís-me abans. Si no me trauen de la presó, despedís-te de mi que jo me vull. Que cruel, encara una dona, no? Però aquell home estava desesperat. Total, que aquesta dona ve al poble, tornem a tropeçar en el mateix. Noms, cognoms, fills, estic tots. I se'n va i diu, mira, vaig a fer una cosa. Aquesta dona ja tenia 45-47 anys, com el marit, més o menys. M'emporta la meva filla, que té 20 anys, a veure si s'atreveix. I se'n va la filla, vaig a veure, per llevar-me l'atenció, perdoneu. Se'n va i li conta el cas. I li conta i li ensenya també un paper que estava molt mal i tal, de la càrcel. I diu, per tant, si no me feu una valija d'un home, se mor. I diu, pues bueno, suposa que ja sabeu el que diria, més o menys, pues, a veure què és el que hi ha. I diu, pues això, si vol, jo necessito a saber el que diria, que la dona no s'entén, no ho sé. I diu, vale, d'acord, diu esta dona. Diu, tu no, ella. Ella, 20 anys. I diu, vale, penseu a una dona, una mare, caga la mare que va parir, no puc aguantar-me. Penseu una mare, quina tensió, quina pressió, quina opressió, quina barbaritat. Jo m'entere, entrevistant a un home ja de 80 anys, com us ha dit, que en aquella època tenia 10 o 18 anys, i no havia anat a la guerra, s'havia colat en el casino amb homes majors, jugant al dominó, i conta un d'ells, mireu el que m'ha passat, ha vingut fulano de tal, de la corporació municipal, i m'ha dit, vols citar-te en una xiqueta, en esta xavaleta? I jo li he dit, donant-se-la de moralista, mira, he de pegar per ell, i no ho era, però he de pegar.
I jo dic, però no teniu vergonya? Si és una xiqueta, com esteu abusant d'ella uns i altres, passant-se-la uns a altres? Total, això era bestial, no? Total, que jo acaba de fer la investigació, estem ja en el 2000, i dic, tinc que anar, me s'ocorrís fer la locura per a veure si me constataven o era que estava dient una mentira. Jo intenté millorar la versió oral. Me'n vaig i li dic, tenia 2 filles i un fill, parla la filla major, un any menys que jo. Tenia aquesta filla, amiga de tota la vida de Suanta, i dic, mira, jo voldria entrevistar a ta mare perquè a ton pare el tancaren a la casa, li faig un poc de la entre i diu, ai bé, pues, ma mare te contarà. I me s'ocorrís, vaig fer un fall, dic, mira, vull ser sincer, vaig a parlar-li a ta mare d'això, m'han contat això. I jo volguera que ella me confirmara o me desconfirmara, jo me quedaria més tranquil. Ella, aquesta xica, es quedava també tremolant. I diu, mira, era de matí, per allà a les 11. I diu, mira, vine a esperar a les 4, no crec que tinc cap problema, mare, de parlar amb tu. Jo estaré. A hora de dinar, jo estic en casa, me crida i diu, Toni, no vingues, que ma mare s'ha ficat en un estat de nervis. Que no la puc aguantar, no vingues, per favor. No vaig anar. Tinc que dir-vos que del sumaríssim, als 2 mesos, vaig ir de la càrcel este home que tenia 6 anys un dia. Ahí m'entra la confirmació que jo buscava en la seva muller. M'entrà per el sumaríssim. I el quint tema era xiquets. Vaig a parlar del problema de xiquets en la vida civil. I conté casos concrets. Una xiqueta que és festa, sa mare l'ha vist, de guapa, anava una bata blanca, molt bonica, i me contava ella, la xiqueta, ara a última hora. I se'n va buscar les amiguetes en 8 o 10 anys a la plaça de festa. Va de blanc. I ja sabeu, els xiquets malvats que són moltes voltes, i diu una xiqueta, a tu no te volem que eres roja. Aquella xiqueta se queda mirant roja, si jo vaig de blanc, com roja. Les altres li fan costat a la jefa, sí que s'ho imagina, per desgràcia, i diu, sí, roja. Aquesta xiqueta se'n va a casa plorant, dient que no la volia les amiguetes perquè anava de roja. I això m'ho contava ella. Doneu-se compte la barbaritat. I sa mare el que va sofrir, que tenia el marit, a son pare, de la xiqueta, i el marit en la càrcel. Un altre tema de xiquets, ve els reixos, ara ven els reixos pronte, i ve els reixos i l'assistència social que la regia la falange, les dames de pie, de caritat, que eren falangistes i la falange, anem a donar xoguets als xiquets. Ala! I avisen i fan una cua de 15 o 20 o 30, 40. I abans de començar a donar xoguets, que eren de poca monta, d'un carrer, una nineta i tal, me contaven, resulta que ixen a la cua darrere, tu fora, i me'n lleven 10 a 12. Van a casa plorant i sa mare diu, clar, que t'han llevat, perquè ton pare està a la càrcel i tal. És a dir, que era una altra discriminació, recriminació contra els xiquets, que la mare era la que ho pagava, perquè a mi direu els xiquets plorant a casa. I us conto l'última i acabem. Això més que m'ho ha contat un xiquet, però és perquè ho va veure els pares. Resulta que l'home ix de la càrcel. Ve la Provessó, estan envolta de Provessó, carrer Sant Jaume, d'Alcàsser. I l'home diu a la muller, diu, jo no vaig eixir, aquests són els que m'han denunciat tots, i jo he anat a la càrcel i el retorn damunt. Jo no vaig eixir, però ix tu, perquè jo estic demanant feina, jo necessito d'alguna forma entrar un poquet, però si és que serà massa vergonyós que acaben així de la càrcel. I aquesta dona diu, d'això és,
que és que jo no tinc dignitat, jo no tinc que eixir a la porta a fer-los la catameta a estos que venen a la professor, en la banda i tal, d'això res. I comencen a renyir el matrimoni. El xiquet es queda i després diu, preguntia a la meva germana que era major i jo no comprenia res i ella és la que m'ho va contar. Al final, esta dona tingué que claudicar en una rinya del marit i la muller, així a Qatar, a veure la professora saludant autoritats i al rere. I era una altra opressió, repressió, que sí que ho veiem i que els pares sofriren. Així que més o menys us ha contat una història oral de memòria, que alguna cosa m'hauré deixat, perdoneu, però jo acabé. Gràcies. Moltes gràcies, Toni. Sempre és un plaer i a destacar la tasca d'investigació que ha fet Toni i allò general per allò local. A partir de la història local podem saber moltes coses de la història general. Bé, a continuació anem a escoltar altra vegada a Marta i a Josep. Moltes gràcies, Marta, Josep. Els miserables. Els miserables i els miserables. Ara estem arribant ja al final. I ara voldria fer una xicoteta pessic de pensament. Per reconèixer quina força física, mental i emocional cal tindre per treure el cos del teu avi, de la teua àvia, d'una fossa a 2, 4 o 6 metres de profunditat. Segurament no serà la mateixa força que van necessitar durant 3 anys des del taller de la memòria històrica d'Alcàsser, de la taula de la memòria històrica d'Alcàsser. Anem a lliurar un reconeixement a dones i homes que s'han caracteritzat per la seva dedicació i entrega per la defensa dels drets humans i la recerca de la veritat, justícia i reparació. Van a pujar totes les persones que van a tindre un reconeixement i
Després anem a donar aquest reconeixement, que és simplement un paper, però que no significa, el paper no té cap valor, el valor que té és allò per la qual cosa se'ls dona. I com n'hi ha prou gent, no anem a aplaudir cadascun d'ells, sinó al final els aplaudirem totes i tots. Si no es faran una foto quan es donen el reconeixement, no aplaudim perquè siga més àgil, perquè si no serà una miqueta més pesat, i al final es farem la foto tots junts i totes junts. Per tant, anem a començar a donar els reconeixements. Totes les persones que aneu a ser distingides, per favor, pugem, que sou distingits, distingides. I si algú no ho sap, si vos diuen el nom, pugeu. Eixe Manolo, un senyor. I qui anava a donar els reconeixements? Era Jacint, era Pepa, era Almu i Santi. Per favor, els quatre. Conforme vagin nomenant, si esteu així dalt, el recolliu, si esteu baix, pugeu. Voleu que vos amante jo el micro o... Reconeixement a Matías Alonso Blasco. Bueno, primer reconeixement a Adriana, a 10.000 quilòmetres, està a 10.000 quilòmetres. a Pollo, 10.000 kilómetros. Adriana. Escucho. Muchas gracias. Muchas gracias por invitarme. Bueno, Muchas gracias. Adriana Beatriz Fernández Galisteo, docente, militante por los derechos humanos, querellante en la causa contra los crímenes del franquismo, presidenta de la ARM Argentina, Asociación para la Recuperación de la Memoria Histórica en Argentina, nieta de Antonio Fernández González el Cesterín, sacó a su abuelo el Cesterín de allí donde crece la hierba. Ay, qué emoción. No escucho bien, pero es una emoción muy grande. Este reconocimiento, yo la verdad militaba en mi país sin tener familiares desaparecidos, buscaba memoria, verdad y justicia por los desaparecidos de la dictadura de Argentina, sin saber que era nieta de un represaliado en el Bierzo. Así que fue una lucha a la que yo me sumé no hace tantos años, porque mi padre no sabía que el suyo había sido asesinado por el franquismo. Él lo único que recordaba era que le decían que donde el pasto crecía más alto y más verde, ahí estaba enterrado su padre. Esos restos yo pude exhumarlos el mismo día que se cumplieron 75 años de su asesinato. A él lo matan el 9 de octubre de 1936, yo pude exhumar sus restos el 9 de octubre del 2011. A partir de ahí pude darle una sepultura digna en la tumba de la familia. Y me acuerdo que había mucha prensa y cuando salgo del cementerio de San Esteban de Valdueza, en el Bierzo, me dicen: bueno, Adriana, ya está, ahora podés volver a Argentina, tranquila, ya hiciste todo lo que tenías que hacer. Yo digo, no, esto recién empieza. Mi abuelo es uno
de los 100.000 republicanos y republicanas que están en las cunetas. Yo no me puedo quedar de brazos cruzados, yo no me puedo quedar con que tengo a mi abuelo. Faltan más de 100.000 todavía a recuperar. Así que, bueno, me sumé a la querella. Quiero recordar a Darío Rivas, el primer querellante del que aprendí muchísimo, que nos dejó hace unos poquitos años. Y bueno, como se necesita militancia también para ayudar a la justicia, porque la justicia sabemos que es muy lenta y que llega tarde, entonces es que presentamos la Asociación para la Recuperación de la Memoria Histórica por los Crímenes del Franquismo en Argentina, y nuestro objetivo es la divulgación, la dignificación de la historia de los republicanos, de las republicanas, de quienes dieron su vida en defensa de un gobierno legítimamente elegido por el pueblo, y que un brutal golpe de Estado, un plan sistemático de exterminio, que en sí fue lo que pasó en España, arrasó con esas vidas de una manera u otra. Y entonces, bueno, lo que queremos es que esta causa siga desde Argentina. Tratamos de que no muera, de que la difusión siga. Somos nietas, nietos y también mucha gente que adhiere a esta causa sin tener familiares ni exiliados ni represaliados. Lo que pasa es que la causa de la República es muy emblemática y muy sensible en Argentina. Así que la lucha la vamos a seguir. Nuestros faros son las madres, las abuelas de Plaza de Mayo, que esta causa la apoyaron desde el primer momento. Quiero recordar a Carles Lepoy, uno de los abogados que también la impulsó junto con Ana Messuti. Y bueno, en estos tiempos mi país está atravesando una época bastante complicada. Hoy es un día bastante complicado también, pero ellas nos enseñaron de que nunca hay que bajar los brazos, y como nietas y nietos de republicanos no lo vamos a bajar. La lucha continúa, es una sola, el océano nos une, no nos separa. Así que yo les doy muchísimas gracias por este reconocimiento. Quiero compartirlo con ustedes, con la gente de RMH Argentina, porque yo soy la cara visible, pero somos un equipo. Hacemos un programa de radio también, Memoria en Rojo, Amarillo y Morado, en los cuales tenemos testimonios que vienen de toda España para saber las diferentes realidades de los diferentes lugares. Y vamos a seguir y queremos seguir creciendo cada vez más. Y bueno, acá estamos para lo que nos necesiten, y decimos siempre, como dice una de nuestras madres emblemáticas, que es Nora Cortiña: venceremos, salud y república. Reconeixement a Matías Alonso Blasco. Matías Alonso Blasco va ser regidor socialista a l'Ajuntament de València durant els anys 2003-2007. Se'l proposa com coordinador del grup per a la recuperació de la memòria històrica, creat el 2001 al si de la Fundació Societat i Progrés. La seva primera iniciativa va ser promoure a Europa el Dia Europeu en record de les víctimes de l'odi el 2012 en una petició al Parlament Europeu. Objectiu aconseguit, i des del 2014 es commemora el mateix dia de la matança dels joves socialistes d'Utoya, a Noruega, el 22 de juliol del 2011. Abans, el desembre de 2005, va intervenir juntament amb la Gavilla Verde en la localització i exhumació de les restes de Basilisco Serrano, el manco de la Pesquera. Primera exhumació paterna amb l'assistència científica de Paleolab, quan encara no hi havia llei de la memòria. Actualment està jubilat. Matías Alonso està aprenent a fer un pas al costat obligat per factors personals. S'acomiada satisfet
per haver pogut contribuir que aquella senda que van obrir les primeres exhumacions, però advertix, res va ser gratis i res és per sempre. Matías Alonso Blasco recull la distinció Luis Vivas. Cristina Escrivá Moscardó és presidenta de l'Associació Cultural Institut Obrer, treballadora de la cultura, escriptora, vinculada al món de l'educació, feminista i activista dels drets humans, coordinadora de la cavalcada de les Maves de Gener. És presidenta de l'Associació Valenciana per a la Investigació en Fonts Orals, tutora de pràctiques externes de la Universitat de València i la UNED, comissària d'exposicions, autora de documentals i més de 70 publicacions fruit de les investigacions. M'han dit que no puc agrair. Per tant, vaig agrair a Marta i a Josep, m'han agradat moltíssim la vostra música i la vostra veu. Bé, és un reconeixement molt bonic i ja, no? Lo deixo així. Moltes gràcies. Distinció a Teresa Llopis Guixot, presidenta d'ARFO, Associació de Represaliats i Represaliades pel Franquisme d'Oliva, membre de la Plataforma de Familiars de les Fosses de Paterna, membre de CAMDE País Valencià, coordinadora d'associacions per la memòria democràtica del País Valencià, presidenta de l'Associació de Familiars de Víctimes del Franquisme de la Fossa Comuna Cent de Paterna. Ha recuperat el cos del seu avi Blai Llopis Cendra d'Oliva. Teresa Llopis Guixot. Hola, moltes gràcies a la taula de la memòria d'Alcàsser per haver pensat en mi com a mereixedora d'aquest reconeixement que vull dedicar, permeteu-me, a les 2.238 víctimes assassinades i soterrades a les fosses de Paterna. A elles i a les seues famílies que, amb una lluita continuada, respectuosa i imparable, estem traient a la llum, ara i sempre, per a que reben la justícia que no vam poder rebre en el seu dia. Moltíssimes gràcies, és un honor. Amparo Belmonte Orts, presidenta de la Plataforma de Familiares Víctimes del Franquismo Fosses Comunes de Paterna i de la Fossa 120, de la qual ha aconseguit treure el seu avi, senyor José Orts Alberto, regidor de l'Ajuntament de Meliana. Recull la distinció Daniel Galán. Bé, agrair a la taula per la memòria d'Alcàsser aquesta distinció per a la presidenta de la Plataforma de Fosses de Paterna. Jo com a secretari recull el guardó i no res, agrair que hayan tingut la deferència de donar-li aquest reconeixement. En nom de les més de 600 famílies que formen part de la plataforma de víctimes de les fosses de Paterna, moltes gràcies. Reconeixement a Maria Navarro Jiménez. És presidenta de la Fossa 126, la Fossa de la Terra, la més fona. Ens ha recuperat els cossos dels alcacers Salvador Iborra Martínez, José Teodoro Iborra, Salvador Yacer Fol i el seu iaio, senyor José Navarro Ángel. Gràcies, Maria Navarro Jiménez. Reconeixement a Toni Simó Rosalell, llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València, president de l'agrupació d'estudis locals El Castell d'Alcàsser. Ha escrit els llibres Alcàsser, biografia d'un poble en guerra, de 1931 a 1941, Violència política contra les dones, 1936-1953, el cas de la privació de llibertat en la província de València, el pacto de no intervención, Pobre República, memòries del miliciano i brigadista José Almudévar Mateu, Malnoms d'Alcàsser, Xiquet i tu de qui eres, Horts i motors d'Alcàsser,
promotor, director y ponent en el primer Congrés de Historia Local de Alcácer. Distinció a Juan Luis Porcaro Orihuela, del grup de la recerca de la memòria històrica de Castelló. Ha escrit els llibres Els ports, franquisme i repressió, ciutadania i memòria, El temps perdut, la memòria de les víctimes, Un país en gris i negre, la repressió franquista al País Valencià. Porta més de 20 anys elaborant el cens de víctimes de la guerra i el franquisme i ha documentat a més de 3.700 militars i soldats. José Luis Porcaro Orihuela. Que és una sort, un privilegi que Alcácer compte amb un col·lectiu capaç d'organitzar un acte tan entranyable i al mateix temps tan important per reunir a gent de tots els pobles, de molts llocs del País Valencià. I que estic molt agraït de compartir l'acte amb companys i companyes que treballen de diferents àmbits de la memòria, perquè a banda del treball individual és important el treball col·laboratiu i la lluita compartida per la memòria. Gràcies. Reconeixement a Adrián Blas Mínguez Anaya, delegat en la Comunitat Valenciana de la Amical de Mauthausen. Ha escrit els llibres Deportación, Valencianas y Valencianos deportados en los campos nazis, Mauthausen desde la perspectiva española, Campos de concentración y extermini de Bram, Gusen, Argelès, Sant-Ciprien, Barcarès y Ribesaltes, Monografías del exilio español, El cementerio de los republicanos españoles del exilio español, i dona conferències a instituts i acompanya els alumnes en els viatges organitzats al camp de concentració i extermini de Mauthausen. Bueno, quiero agradecer a la Asociación de Alcácer que he tenido el honor de recoger esto, pero quiero agradecerlo en nombre de los 647 valencianos deportados a los campos nazis, de las 5 mujeres republicanas deportadas a los campos nazis y de las 6 mujeres judías deportadas a los campos nazis. Por desgracia, ninguno de ellos está ya entre nosotros y estoy convencido que si alguno hubiera estado, como estaban siempre, estarían en este acto. Muchísimas gracias. Reconeixement a Rosa Sellers Llorenç. Rosa ha escrit els llibres de poesia següents: Recull poètic, pensaments, Entre azahares, sentiments en llibertat, La veu interior. Ha col·laborat en el llibre Latidos contra la violencia de género y en el Poesía narrativa ensayo. En el 2010 publica a la revista El Punt de Silla un poema dedicat a Miguel Hernández en l'any del seu centenari. Actualment forma part de l'associació Amics de la Poesia de Silla i de l'Ateneu Blasco Ibáñez de València. També ha escrit cartes dels seus 3 tios desapareguts a la nostra guerra, a les seues dones, Àlida, Júlia i Encarna. Rosa Sellers Llorenç. Reconeixement a Jesús Granell Ruiz, president de l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica de la Ribera Baixa. Han aconseguit recuperar de les fosses del cementeri de Sueca a 23 cossos de la fossa 1 i 30 cossos de la fossa 2. Reconeixement a Luis Vivas Ramos. Es profesor de Geografía e Historia de ESO y ha conseguido imprimir 2 libros, Lecciones de nuestros abuelos,
Explica su proyecto para enseñar una parte de la historia de España del siglo XX a partir de una recopilación de los artículos que su alumnado ha creado con investigaciones personales en sus propias familias. Lecciones robadas, 22 lecciones rescatadas por un profesor de historia y 21 alumnos que han contado con la colaboración de 60 expertos y personas que han ofrecido su testimonio de primera mano para completar un gran trabajo lleno de memoria que trata de mirar al futuro con optimismo y esperanza. Luis Vivas Ramos. Bueno, este reconocimiento es para todos mis alumnos y mis alumnas que han pasado tantos años por estos proyectos que hacemos y que han hecho posible que vayamos ya con 2 libros recuperando y difundiendo nuestra memoria donde nos llaman. Y muy importante, el segundo libro, los que lo hayáis podido ojear, la dedicatoria va precisamente para todas las personas que estáis aquí hoy. Está dedicado a todas las personas que se dedican a todo este mundo de luchar para recuperar nuestra memoria y que parece que seguramente tenemos un camino bastante arduo por delante. Yo os animo a seguir y muchas gracias por estar aquí. Reconeixement a Rosa Brines i Cirerol, periodista i presentadora de Televisió Valenciana. Va ser un dels primers rostres de Canal 9 on va presentar durant anys l'informatiu Notícies 9, guionista i directora de documentals històrics amb Mauthausen Gusen, La Memòria, 2009, Operació Stanbrook, Viatge a l'exili algerià, 75 anys després, 2014, La mirada de Siegfried, 2016 i Fills del silenci, 2017. La amarga derrota de la República, 2020, i Els àngels caiguts, el 2021. També ha guionitzat L'últim tren de Bouarfa, sobre l'exili republicà al nord d'Àfrica. Marta, Josep, moltíssimes gràcies. Este reconeixement és d'aixes coses que ens animen a tirar endavant, encara que de vegades siga contracorrent. Així és que ho agraïsc infinitament. De veritat, gràcies a Déu. Reconeixement a Ángel González García, lluitador infatigable pels drets humans i president des del 2019 de la Coordinadora d'Associacions de Memòria Democràtica del País Valencià. Ha aconseguit aglutinar i coordinar a més de 50 associacions memorialistes d'Alacant, Castelló i València. Jo felicitar els meus companyes i companys per aquest reconeixement tan merescut, com no a la taula per la memòria d'Alcàsser i a la resta de l'organització. És un acte molt bonic i simpàtic. I ara vaig a dir alguna cosa, Manolo, que sé que no t'agradarà, però tinc que dir-ho, perquè jo crec que sí hi ha un gran absent d'ací dalt, que és precisament, ets tu, Manolo, perquè jo crec que la teva lluita constant, dia a dia, ferma i modesta a la vegada, i sempre al peu del canó, sempre en iniciatives per tal de fer avançar el moviment memorialista del País Valencià, sí que mereix un gran reconeixement i recordo perfectament, no arriba a 5 anys, tu també te'n recordes, que fórem tu i jo qui començàvem a pegar-li voltes a la qüestió de com crear, com organitzar una coordinadora unitària i ampla del moviment memorialista d'aquí al País Valencià. Per tant, jo crec que tu és el que faltes aquí, és el gran guardonat. I bueno, per la resta, moltes gràcies per aquest reconeixement. Força, salut i república. Rosario, Argentina, 1971. Reconeixement a María Irene Gabriela Cladera Jaime, licenciada en Història, professora d'Escola Mitjana,
Filla i neta d'exiliats, fa més de 20 anys que estudia la guerra d'Espanya i les seues conseqüències. Fa col·laboracions en revistes espanyoles, Front de Madrid, Nova Revolució, en blogs com Ser Històric, Nes de Rússia, al Boletí de l'Amical dels Kurds, al Diccionari de Cedinsi, Argentina, i en alguns diaris de la pàgina 12 El Día Argentina. Premi Millor Relat al concurs republicà Miguel Hernández 2021. I diu que la memòria és un element constitutiu de la nostra identitat. Saber d'on venim ens assenyala els camins a emprendre. No, ja estem totes i tots. Jo abans volia dir-li a Ariadna, ¿m'escuchas, Ariadna? No. ¿Me escuchas? A la cámara. Sí, escucho. Ariadna, simplemente darte las gracias por todo tu trabajo, darte las gracias por tus palabras y emplazarte a venir cuando quieras, que aquí te esperamos. Y nosotros queremos ir allí también. No, las gracias tengo que darlas yo por compartir este reconocimiento con luchadoras y luchadores que están ahí, que realmente es un orgullo. Para mí es un orgullo muy grande y no me canso de darle las gracias realmente. Enhorabona, Ariadna. I moltes gràcies a totes i tots vosaltres. La veritat és que se ho mereixeu per la tasca tan important que porteu endavant, pel vostre suport i l'empenta que doneu a aquests temes que tan durs com ens ha fet veure el Toni Simó. Moltes gràcies, Josep, moltes gràcies, Marta, per favor. I moltes gràcies, Manolo, i moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a tot el públic que ha vingut per escoltar este xicotet homenatge a les víctimes de la mobilitat. Us fem una foto final. Manolo és el gran organitzador, encara que no ho digues. La foto final. Foto familiar. Ahir n'hi ha més llum. És millor la foto. Foto. Canta el pueblo su canción, nada lo puede detener. Esta es la